A la taula rodona trobem, per començar, l'Àngel Sales, que és la gerent de l'Ajuntament de Sant Feliu de Llobregat, que ens explicaran una estratègia de govern obert global que han aplicat en el seu ajuntament. Després tenim representant la Diputació de Barcelona, en Pere Rodríguez, que és tècnic de la Gerència de Serveis d'Igualtat i Ciutadania, que ens explicarà un projecte que van tirar endavant per dinamitzar les associacions de tota la demarcació de la Diputació de Barcelona, que en van dir dinamització associativa 2.0. I després tenim en Carles Paidró, que treballa a la Unitat d'Assistència a la Planificació i Avaluació de Polítiques Públiques de l'Ajuntament de Sant Boi de Llobregat, que també ens presenta una experiència sobre un projecte que van fer per avaluar els plans de desenvolupament comunitari del seu municipi. Per coordinar-ho tot tenim la Sandra Lomas, que és tècnica de la Direcció General de Planificació i Recerca del Departament de Salut i, a més, és membre de la XIP, Xarxa d'Innovació Pública. La idea d'aquesta taula rodona, com ja us hem dit, és que sigui una conversa, que vagin sortint les qüestions més, diguem, vivencials del projecte, de com van arribar a establir aquest projecte, què els va portar a fer-ho, quins inconvenients van trobar, quins obstacles, quines coses els van afavorir en aquest projecte. I, per tant, també esperem que vosaltres, si teniu alguna pregunta o alguna intervenció a fer mentre es desenvolupa la taula rodona, ho pugueu fer i després, al final, també tindreu ocasió de poder-ho fer si ho considereu oportú. Gràcies a tots i endavant, Sandra. Merci, Mireia. En primer lloc, agrair a l'escola que hagi optat per la Xarxa d'Innovació Pública com a persones que moderem aquesta taula rodona plena de bones pràctiques en matèria d'innovació pública. Per tant, moltes gràcies per aquesta aposta clara cap a una manera de fer diferent en el si de les administracions. Com ens bé ens ha explicat l'Àlex, bé o magníficament ens ha explicat l'Àlex, hem vist o estem veient que les tecnologies de la informació i de la comunicació han posat sobre la taula un nou paradigma, un paradigma absolutament diferent que ha alterat el model de legitimació clàssic de poder que coneixíem. I ara, com bé ens explicava, hi ha una pressió des de fora, que és la ciutadania i la resta d'actors socials, que estan en un entorn més multidireccional i, per tant, doncs, ens presenten un nou escenari molt més ampli pel que fa a la gestió de l'activitat pública. I és cert, doncs, que durant tots aquests anys no s'havia estat en cap cas procliu a buscar d'altres formes o fins i tot buscar alguna forma de relació entre el govern i la ciutadania i la resta d'actors, sinó que més aviat havien estat preocupades les institucions a garantir la seva pròpia persistència i no pas en donar, doncs, aquest paper actiu a la ciutadania. Per tant, estem davant, doncs, d'un moment on les administracions, i aquí en tinc tres bons exemples, comencen a replantejar la manera com estan fent les coses. I és precisament el que significa el govern obert. El govern obert és una estratègia des de dalt, una estratègia que encapçalen les administracions i que amb ella volen generar valor en tota l'actuació pública que estan fent. I per altra banda, internet s'ha d'utilitzar, doncs, com una eina d'innovació pròpiament dels serveis públics, un terme que cada vegada més és freqüent en les administracions. Això vol dir, doncs, que s'ha d'abandonar aquella visió clàssica, aquella visió que l'Àlex deia del EEE davant de tots els serveis, aquella visió clàssica d'utilitzar la tecnologia com una eina per reduir costos, simplement. És a dir, l'administració electrònica moltes vegades ha significat només agafar allò que fèiem abans en paper, posar-ho a través d'una pantalla. Per tant, doncs, estem davant d'un canvi que implica relacionar-nos diferents, establir noves maneres de fer i aprofitar el coneixement compartit que aquests canvis ens impliquen. I és, doncs, en aquest context que entenc jo que adquireixen valor aquests tres projectes, aquestes experiències, perquè estan intentant fer front a aquesta nova realitat. Una de les coses que més m'ha agradat en els vostres projectes
és allò que clàssicament sentíem els d'informàtica. Aquests són els d'informàtica, els de l'àrea d'informàtica. Ara ja no són els d'informàtica, sinó que tenim àrees TIC vinculades al coneixement, àrees TIC vinculades a la innovació, àrees TIC vinculades a la transparència. Per tant, ja no són els d'informàtica, sinó que la tecnologia entén tot el conjunt de coneixement i de canvis. I en aquest sentit, sí que vull ser una mica crítica amb la situació actual, perquè cada vegada més parlem de transparència, i això l'Àngels ens ho explicarà molt bé en el seu projecte. Parlem molt de transparència, de fer lleis de transparència, de fer webs de transparència, i sembla que dir transparència en tots els discursos i en totes les lliçons que es fan ja de per si resoldrà tots els problemes de desafecció de la ciutadania amb les administracions i ja no diguem amb els partits polítics. I veurem que això no és així. És a dir, que cal anar molt més enllà de complir uns estàndards determinats de determinades organitzacions internacionals, nacionals o mundials, diguéssim, sinó que cal fer un treball intern, a la vegada que extern, com han fet a l'Ajuntament de Sant Feliu, amb la seva reforma del reglament orgànic municipal, que després ens explicarà, i per tant fer una feina també interna de transparència. Com treballem? Conèixer tota l'organització, com està portant endavant els processos, perquè moltes vegades el simple fet que canviï la persona que hi ha al capdavant d'una organització ha acabat resultant nefast, perquè no es coneix la informació que hi ha dins dels ajuntaments, de les organitzacions, etcètera, etcètera. Per tant, doncs, la transparència ha d'esdevenir capacitadora, ha de tenir un valor més enllà de saber els sous, les dietes, el que cobrem, el que deixem de cobrar. És a dir, ha d'oferir coneixement que permeti una visió més compartida dels afers públics entre ciutadans i administracions, i només serà així que es podrà legitimar l'actuació pública i generar aquesta credibilitat que moltes vegades doncs, sentim que fa falta. I entenc que és en aquest punt que hi entra la participació, que tant el Carles com en Pere han treballat des de les seves organitzacions, perquè la participació ha de permetre a la ciutadania participar en el procés de disseny i en el procés de prestació pròpiament dels serveis públics, a més de promoure la discussió pública i qüestions més conceptuals. Però més entrant més en detall, que és el que el Carles i el Pere us podran explicar. Per tant, participar no vol dir anar a consells que no tenen cap capacitat de decidir, o tampoc vol dir anar a votar una vegada cada 4 anys, que al final és el que ha acabat significant la participació aquí, sinó que vol dir anar molt més enllà. I una de les branques de la participació i de la que s'ha parlat durant molts anys, però hi ha molt camí per córrer, és la de l'avaluació. I en aquest cas entenc que el Carles us podrà explicar moltíssimes coses d'avaluar, perquè avaluar implica i vol dir rendir-nos comptes a nosaltres mateixos, és a dir, veure com estem fent les coses i acceptar el que fem bé, però també el que fem malament, i acceptar també el paper de l'avaluador. És a dir, hi ha unes persones que fan aquesta tasca i per tant se'ls ha de reconèixer com a actors en aquest escenari. En definitiva, per no fer més rotllo, està clar doncs, que estem davant d'un canvi profund en les nostres organitzacions, i està clar que cada vegada més veiem que només aquelles que apostin per una innovació com a canvi cultural i no com l'acció de petites persones dins de l'organització, sinó una innovació en conjunt, seran aquelles que avançaran i tindran més èxit en el futur. Dit això, el que m'agradaria és obrir un torn d'explicacions per part dels ponents, que ells són els protagonistes, que ens expliquin una mica els reptes als quals han hagut de fer front en els seus projectes, el per què van decidir tirar-ho endavant, quin moment van veure que calia canviar el xip, mai més ben dit, i entre ells doncs, anar intercanviant experiències. Com que la tinc a la meva esquerra i això de les noies ens ajudem, comencem per l'Àngels amb el seu projecte i seguim amb el Pere i el Carles. Bon dia a tots.
Jo, abans de començar a fer l'explicació del projecte en si, us he d'explicar primer de tot una cosa. Els projectes que han portat aquí són projectes concrets, ja veureu que la resta de projectes. El nostre projecte nosaltres no vam presentar una concreció. I aquí està la dificultat, que en aquest cas tinc jo, de, en la presentació del projecte, poder que visualitzeu algunes de les accions que aquest projecte, que era justament l'estratègia que l'Ajuntament adoptava dintre de la seva pròpia estructura, jo us explicaré no només aquesta estratègia, sinó que posaré títol a alguna de les accions que vam fer. A partir d'aquí, algunes, com poden ser la modificació del ROM, la modificació d'alguns reglaments, consells de participació, que vam crear molts, o qualsevol altra actuació, em pregunteu i entrem una mica més a fons. Primer, per posar-vos en context, l'Ajuntament en el que jo estic treballant és un ajuntament de 44.000 habitants, per molts això serà un ajuntament gran, és un ajuntament que a més és capital de comarca, això significa un ajuntament important. Si us dic a més que aquest ajuntament té al costat, a 10 minuts, ajuntaments com el d'Hospitalet, el de Cornellà, el de Barcelona o el d'Esplugues, veureu que grans sí som. Però clar, al costat tenim un altre que encara ho som més. Per tant, encara que som un ajuntament gran, nosaltres dintre, una mica perquè ens conegueu, us puc dir que la gent que viu a Sant Feliu, i jo vic i soc d'allà, ens sentim una mica com vivim en una ciutat gran, però amb un sentiment de poble. Encara hi ha famílies que ens coneixem, entre tots, la família, el tiet. Per tant, fer qualsevol cosa dintre de l'Ajuntament significa donar significància a cares, a persones. No fem projectes per anònims, fem projectes pels nostres veïns. Això és important, jo crec que en un ajuntament en el que al final, quan tens un projecte davant, dius, hòstia, la Pepita, això és de la Pepita, o que té un problema, anem a mirar-ho. Això és important perquè crec que entre tots el que visualitzem són la gent. Vale, una vegada que us he contextualitzat on estem, us diré què vam presentar. Nosaltres, en el nostre ajuntament, tenim la sort de que partim d'un ajuntament, quan jo vaig arribar i quan va arribar aquest govern, el govern en el que ara mateix presideix, no partíem de zero. Tenim un ajuntament que durant molts anys ha apostat per la tecnologia, però no ha apostat per la tecnologia per tenir-la com a objectiu, sinó com una eina. Per tant, ja teníem procediments amb expedients, signatura electrònica, OAC centralitzades o no, teníem carpetes de proveïdors, carpetes de ciutadans, en el que cadascú dels ciutadans podia comprovar les actuacions que havia realitzat amb l'administració de forma individual, què he fet, on està el meu registre, què ha passat. Per tant, estàvem tecnològicament avançats, no partíem de zero. Va arribar un nou govern i en el seu PAM, en aquell document que a vegades s'utilitza més o menys i que coneixem més o menys a tots els nivells, i que a vegades són unes línies meravelloses que no sabem com executar-les, una de les línies que posava, i us la llegeixo perquè crec que és important, aquí em permeteu que em posi les ulleres, que ja no, si no, no veig, diu, una administració més propera i plural, garantint al màxim la difusió de l'activitat municipal i incrementant la transparència en la seva gestió. Molt bé, perfecte. Qui no subscriu això? Quan ho vam tenir a les mans i vam començar a treballar amb això, vam pensar, i això com ho fem? Ja ho fem! Com que com ho fem? Ja ho estem fent. Nosaltres tenim una web meravellosa. La nostra web és fantàstica. Qui no té una web al seu ajuntament fantàstica? Des de dintre, és fàcil considerar que ja ho fas bé. Per tant, ja ho fem bé. Què més hem de fer? Què podem fer per millorar? Sortien projectes, però era el que a vegades fem amb l'administració. Eren projectes Z. Aquí surt un, allà surt un altre, i en funció de les capacitats de les persones, dels polítics, dels tècnics, sorgien més o menys. Clar, quan des de l'equip directiu ens ho vam plantejar, jo tinc la sort de que tinc un equip directiu important, potent, molt professional, que jo no empenyo amb ells, pràcticament me van empenyant, jo corro, a vegades vaig justa, us puc dir, o sigui, tinc un equip de molt bons professionals, em diuen, això, hem de definir una estratègia. Definir una estratègia és posar sobre un paper línies que a vegades són objectius i desitjos. Per tant, vam dir, no posarem només els desitjos, sinó mirarem com ho farem. Començarem des del principi, sí, amb els desitjos, i anirem formalitzant les accions, totes i cadascuna.
Això era la part més, les concrecions són sempre la part més complicada de les administracions. Perquè tingueu una idea, ben dir que govern obert, per al nostre ajuntament, en aquell moment no es parlava, estem parlant de l'any 2012, 2011, 2012, no es parlava de govern obert com ara es parla. Què significava govern obert? Jo, quan al meu marit li dic, govern obert, farem un projecte de govern obert, diu, pues això és molt fàcil, deixes a tothom que consulti el que vulgui, i està, no, govern obert, obertíssim. No, bueno, no, volem una altra cosa. Què vols dir en govern obert? Això era el primer, definir-ho. Vam dir que els tres pilars de govern obert en el que el nostre ajuntament es basarien era la transparència, evidentment, només faltaria, sense informació, que és el pilar bàsic de la transparència, el ciutadà no pot prendre decisions. Per tant, el primer és dir-li transparència, després vam posar, vam dir participació, tot ho tenim claríssim, i col·laboració. Això ja ens costava una mica més. En aquests tres pilars que ens vam basar, vam dir, bueno, i ara què? Vale, ja sabem. Transparència. Comencem amb el primer, que era el pilar fonamental de tot el nostre projecte. Què fem? Primer que vam dir, nosaltres ja som transparents, ja ho som, però anem a mesurar si ho som. Vam fer la prova del cotó. Vam dir, a veure, què hi ha pel món que ens pugui dir que no siguem nosaltres mateixos, quins indicadors, quines universitats, quins altres organismes estan dient si són transparents o no les administracions. I ens vam trobar amb dos. Un projecte de la universitat, que és InfoParticipa, tots ho coneixeu, vam passar-nos el cotó i va resultar que estàvem superbé, no bé. Imagineu-vos per una administració que comença en un projecte, que passis el cotó i diguis, això està net. Nosaltres vam tenir en el primer InfoParticipa que vam fer, i ara no vull equivocar-me, el Aster, vol dir perquè és allà aquí, què van tenir, el 100% el primer? O el 98%? O sigui, imagineu-vos, el primer que fem i un 98%. Bueno, en l'Ajuntament no cabien per la porta, eh? Un premi, el primer que fem i un premi. Però vam dir, anem més enllà, agafem un altre indicador. Agafem indicador cita. Ja sabeu, els ajuntaments de més de 50.000 habitants poden, d'acord, passar aquests 80 indicadors. I sabeu què va passar? Que vam tenir un 40%. Vam suspendre. Estàvem esbesbarats. Què ha passat aquí? Doncs va passar que sí que és cert que teníem molta informació, però potser no la informació que havíem de tenir. I potser no era tan fàcil d'arribar a aquesta informació. Per tant, vam dir, no només hem de tenir informació, hem de saber com la tenim, ha de ser clara, ha de ser accessible i ha de ser completa. Aquí jo estic molt orgullós del que fa fer la meva administració. I ho puc dir de tot l'equip directiu i del govern. Lo normal hagués estat, suspenem, què es fan els suspensos? A calaix. Nosaltres no vam fer això. Nosaltres vam dir, hem suspès, sí, però el nostre objectiu no és aprovar, i així ho vaig transmetre jo a l'equip directiu. Jo els vaig dir, serem els millors, hem de ser els millors. Ser els millors no només significava tenir el cita, però de moment era un pas, avaluar-nos, ostres, i a més ens autoavaliem. Què vam fer? Publicar-ho. Vam publicar que teníem un 40%. Us imagineu que part de l'oposició no estava massa contenta, no ens van dir que eren molt, molt guapos, perquè això feia un parell d'anys, encara no, un any i mig que havíem arribat al govern. Bueno, només vam fer això? No. Vam publicar-ho i vam començar a prendre iniciatives. Acord de ple. Si això va sortir al juliol, que va sortir que teníem el 40%, en setembre, penseu, vacances en mig agost, no ens va donar temps ja, a setembre vam prendre un acord del ple que ens vam autoobligar a passar el cita. Això després que havien suspès. Alguns en el meu ajuntament, bueno, no em tiraven per la finestra perquè no cabia, però amb ganes, eh? Prenem un acord de ple setembre. Què fem després? En novembre, el mes següent pràcticament, comencem amb l'equip directiu, us dic que jo tinc un equip directiu que jo valoro molt, som més de 300 treballadors, és difícil arribar a tota l'organització, comencem a formar-nos, perquè saber el que sabien era el que ja fèiem. Havíem d'aprendre a utilitzar la nostra informació d'una altra manera. No us explico com va anar-hi, perquè va costar. Però jo estic orgullosíssima de com ho vam fer. Vam fer a pico i pala. Jo quan dic, hem de ser realistes. No teníem un sistema, no vam comprar un sistema tecnològic que ens anem a veure la informació, perquè la informació existia, la teníem dintre.
Pero era difícil enseñarla. Una a un, indicador a indicador, a pico y palita, ven conseguir enseñarlos todos. Pero eso no es lo más importante. El que ven conseguir va ser establecer el proceso para mecanizar aquella información que teníamos y sin hacer res més del que ya feíamos, utilizando las eines que ya teníamos, amb el mateix programa informático que teníamos, hacer los pequeños cambios necesarios para que ellos mostrés lo que ya teníamos dentro. Claro, eso es del que estic más orgullosa. Més de que al cap de un año tinguessin el 99% de indicadores cites. Ya ven dir, ya estaban más contentos. Ya ven dir, ostres, hem passat d'un 40 o hem passat amb 90. Ho vam fer amb esforç, amb treball, com tot el que fa l'administració. Però sobretot el que vam fer va establir els mecanismes per automatitzar. Encara estem, no hem acabat. És un procés llarg, no és un procés lent, és un procés complicat, no és un procés senzill. Però és un procés en el que tenim com a objectiu clar que hem de aconseguir-ho. No per aquest any, no per l'altre, per tots els anys. Després que vam fer? Bueno, ja està. Tenim. Un segon, Àngels, com que m'has donat permís per sí. tallar-te i vull que establim més aviat una conversa, em sembla superinteressant això que comentaves de la formació, és a dir, com vau decidir formar primer a la gent que treballa amb vosaltres, per establir un mecanisme diferent de treball. Jo crec que el Pere, en aquest sentit, ens pot explicar moltes coses. Així, deixem que ens introdueixi el seu... A més, ja t'ho vaig dir. Si no ho sé, m'has donat permís, per això ho faig. Per això ho faig. I així el Pere ens explicarà com funciona els mecanismes que ells van preparar per formar a professionals. I anem obrint torn tots. Bé, doncs gràcies. Primer agrair a l'escola la invitació. Jo sempre havia estat a la platea i ara em toca estar a l'escenari. Ara només em falten els Goya i els Planeta, però ahí estem, però ahí estem, ahí estem, eh? Sí. Bé, us explicaré molt ràpidament d'on venim en el meu projecte. El meu projecte actualment es diu Dinamització Associativa 2.0 i és el projecte hereu del que abans en dèiem Portal Provincial d'Entitats o Portal d'Entitats. Tot arrenca l'any 2006, quan la Diputació de Barcelona, a través d'un projecte europeu, aconsegueix uns recursos per incorporar les entitats, les associacions, les no lucratives, les que tenim a tots els municipis, a les TIC. I en aquell moment, el 2006, per tant, situeu-vos, no tenim Facebook, no tenim Twitter, no tenim fer una pàgina web era que el telecos de l'entitat havia de picar-la amb HTML i aquelles coses que... I el dia que el telecos marxava de l'entitat, allò ja quedava que no... Doncs 2006, el que fa la Diputació és que contracta amb un software propietari, un software privat, una eina que el que permet és generar un portal municipal destinat a les entitats, al teixit associatiu, que en principi ha de ser el lloc de trobada, el lloc que recull tota la informació que pot ser d'utilitat per les entitats, i permet a les entitats del municipi generar un espai web de manera gratuïta sota un domini municipal. D'aquesta manera, llavors el que es demanava al municipi és que fes l'esforç de formar les seves entitats perquè poguessin fer servir l'eina, clar. Molt bé, 2006, 2007, 2008, 2011. Software propietari, com us he dit, i per tant, 2011, 2010, jo diria ja, vam arribar a una situació en què la totalitat dels recursos disponibles pel projecte es destinaven al pagament de llicències de programari. Per tant... Tots els diners que teníem disponibles eren per pagar llicències de l'autorització del programari de pàgines web. No podíem fer res més. I teníem una llista d'espera de municipis que es volien incorporar al projecte i, a més, tret de pagar llicències per mantenir el programari, no podíem desenvolupar cap més acció. No podíem fer res més. Amb la qual cosa, això d'una banda. Però de l'altra, i més important, és que en tot aquell procés, en tots aquells anys, el que havia passat és que l'eclosió i l'arribada per quedar-se del 2.0, el 2.0 en tot el seu abast i per tant en tot el que significa que qualsevol persona amb coneixements mínims d'informàtica és capaç d'interactuar a la xarxa, de generar contingut i d'entrar en contacte amb qualsevol altre ciutadà o amb la pròpia administració. I nosaltres d'aquest aspecte no fèiem res, no estàvem fent res. Llavors, molt ràpidament, què vam decidir? Doncs vam decidir, mira, si aquest projecte continua com està, acabarà morint, l'haurem de tancar perquè no és sostenible que tots els recursos disponibles es destinin únicament al pagament d'unes llicències d'utilització de programari, i vam adoptar una decisió que ens va portar pràcticament un any a desenvolupar. O sigui, teníem, en aquell moment teníem 43 municipis dintre del projecte
i en torna a 3.500-4.000 entitats, webs d'entitats hostatjades, amb tot el seu contingut i tot funcionant. Per tant, fer un canvi de plataforma significava, ja sabeu, com qualsevol altre projecte de migració a l'administració, haver de mantenir durant un temps el contracte vigent amb l'empresa que t'està oferint el servei i en paral·lel doncs, contractar els serveis de migració per poder posar-ho en marxa el dia D, el dia D del desembarc de Normandia, doncs tot ha d'estar perquè no tinguem problemes de posar en marxa. Pues, el projecte tècnic deia que això s'havia de fer en un any. El projecte polític ens va dir que en 6 mesos havia d'estar fet. Amb la qual cosa vam haver d'escurçar tot el procés a 6 mesos per poder fer la migració. Tinc alguna cara coneguda i algun municipi que participa en el projecte, per tant, sap de què li parlo. No. Però ho vam fer, ho vam aconseguir. En 6 mesos havíem aconseguit migrar els 43 municipis amb els seus respectius portals i les prop de 4.000 entitats amb tot el seu contingut a una plataforma WordPress, i per tant de llicència gratuïta, de lliure distribució, hostatjat en servidors de la Diputació, i per tant ja no s'havien de pagar el hosting extern, que també tenia un cost. I aquí ve la part més important, perquè això en definitiva no deixa de ser una migració tècnica, i per sort vam tenir la sort de que vam trobar una consultora de software que havia treballat pel desenvolupador del software propietari i que tenia experiència en WordPress, amb la qual oli un llum, tu, perquè era gent que coneixia molt bé el programari del que veníem i coneixia molt bé el programari de destí. Però més important que el programari és que veiem molt clar, i aquí ve la part més de reflexió, que faig 2 minuts d'aquesta reflexió, que després ja la desenvoluparem, i després explico on vam acabar i com s'està desenvolupant actualment el procés. El 2.0 té implicacions brutals en tots els àmbits. Amb els negocis ja fa molt de temps que ho tenen claríssim i que ho treballen. En les administracions crec que no ho tenim tan clar. Jo crec que la capacitat que tot ciutadà té actualment d'interactuar amb els seus electes i amb les seves administracions només disposant d'un mòbil o d'una connexió a internet i un equip informàtic bàsic ha de portar-nos a una revolució, un canvi important en les formes de participar i d'interactuar en política. Per què ho dic? Les bases de legitimitat de la democràcia representativa són que si l'Ajuntament de Sant Feliu, sou 21 regidors, m'imagino, 21? Sí. 21 regidors, 44.000 habitants, 21 regidors. 20, sí, oi? 21, sí, sí. Sí. 44.000 habitants, 21 regidors. És igual, cada municipi té els que li pertoquen d'acord amb la... Molt bé. I per què són 21 i no són... Home, és que a la sala de plens no hi cabem tots. Els 44.000 no els hi fotarem a la sala de plens, no? Per això escollim uns electes que són els que ens representen després d'unes eleccions en les que tothom ha dipositat el vot, i al final doncs cada regidor ve a representar uns 2.000 habitants, no? Si fa no fa, cada regidor ve a representar uns 2.000 habitants del municipi. I són els que prenen les decisions per delegació, per representació, en un procés democràtic que es diu eleccions. Molt bé. Això ja fa anys que es va veure que necessitava d'un complement, com a mínim, no? I tots els ajuntaments vam córrer a crear el que hem anomenat estructures institucionals de participació. Per tant, doncs, el Consell de Ciutat, el Consell de Medi Ambient, el Consell d'Educació, el Consell d'Econòmic i Social, el Consell d'Esports, el Consell de... Cadascun amb el seu reglament, cadascun amb la seva... tal, i tots aplaudeixen el mateix esquema. Presidirem l'alcalde, que delegaran el concejal en quien tal, formaran part un membre de cada grup de l'oposició, formaran part les entitats més significatives del municipi, 15 membres cada consell. Es reunirà de manera bimensual, trimestral o semestral, i té com a objectiu el foment de la política sectorial del municipi, sigui de medi ambient, de. Molt bé, resultat, no funciona. No funciona, no ho sabem tots, no funciona. Mentrestant, la ciutadania ha començat a participar a les xarxes i a mantenir debats i a expressar opinions i a interactuar amb els electes i a moltes altres coses. Fins i tot el propi teixit associatiu ha evolucionat. Les PA, per exemple, les plataformes de facilitat de la hipoteca, no estan constituïts com a entitat pràcticament enlloc, i en canvi són ciutadania activa, organitzada
capaç d'arribar a acords i de defensar-los davant de les institucions. De quina manera els tracta l'administració? Perquè l'administració està molt preparada per tractar amb persones jurídiques, que són les entitats i les associacions, però en canvi amb col·lectius de ciutadania activa que s'activen i es mobilitzen per qüestions concretes que els interessen i que són com la sardana, que es fan i es desfan, ara es formen per defensar no sé quin tema respecte a no sé quin àmbit i després no necessàriament tenen per què mantenir-se en el temps ni tenir una estructura fixa. Bé, i torno on estava. Una de les primeres dificultats que vam trobar en aquest procés de migració és que si volíem començar a treballar aquestes qüestions amb els ajuntaments, el personal municipal que habitualment tracta temes de participació no té la capacitació per poder començar a treballar amb aquestes eines. Per tant, tots els recursos que alliberàvem del pagament de llicències, tots no, però una bona part, els havíem de destinar a capacitar els tècnics municipals per començar a treballar en aquest àmbit. Perquè si no, no funcionaria. Si un tècnic municipal no tenia la capacitat de saber què era Facebook, què era Twitter, com funcionava, de quina manera es podia produir una certa escolta activa a la xarxa, què s'està dient al meu municipi de l'acció de govern o d'altres temes que poden preocupar, i donar-li una certa estructura, una certa planificació d'accions i posar-la en marxa per mirar de complementar aquesta estructura. No dic que ens haguem de carregar l'estructura institucional de participació, no dic que ens haguem de carregar el Consell de Medi Ambient o el d'Educació, no dic que ens l'haguem de carregar, però o bé comencem a incorporar tota aquella ciutadania activa que és capaç d'emetre opinions cada vegada de manera més organitzada a la xarxa, o aquests instruments de participació acabaran quedant obsolets. Pel camí hem anat trobant la llei de consultes no referendàries, que algun dia o un altre es desencallarà i tindrem instruments de fer consulta. Pel camí ha aparegut la llei de transparència, amb les obligacions que això té per les entitats i per qualsevol persona jurídica que rebi diners de l'erari públic, etc. Per tant, aquest va ser el canvi tecnològic, va ser el mal de cap més important durant l'any 2012, però el canvi en què estem immersos és aquest canvi de paradigma. De quina manera el 2.0 i la capacitat que qualsevol ciutadà té d'interactuar amb la seva institució local amb eines que ja té a la butxaca es pot aprofitar per millorar la governança del municipi i, per tant, per fer més efectiva la forma d'elaboració d'agenda pública i de presa de decisions. Si vols sí, passo espera, a... és el que t'anava a dir, perquè has obert un calaix, crec, molt, molt interessant, i el Carles, precisament, el projecte que ens ve a presentar consisteix en avaluar un procés de participació. Per tant, ell pot donar una visió molt completa aquest raonament que has fet. Dir-te també que m'ha agradat que comentessis el tema de la PA i de les noves formes d'organització, perquè precisament la xarxa d'innovació pública no estem registrats enlloc, no volem ser una associació, perquè no som una associació, som una altra cosa. És a dir, avui en dia hi ha d'altres coses que encara no tenen la seva TAC, però que hem de començar a veure des de l'administració com donem les solucions. Per tant, passo la paraula al Carles i, si us plau, us prego que aneu intercalant-vos les vostres preguntes i intervencions. Gràcies. Bon dia. Bé, us parlaré d'una experiència, crec que més petita, d'avaluació. En aquest cas sí que té un component de participació, però que, bueno, és l'avaluació concretament dels plans de desenvolupament comunitari de Sant Boi. I intentaré lligar l'experiència d'aquesta avaluació concreta amb una mica amb part de la ponència que feia l'Alexander i de les preguntes que ens plantejàveu. Per extreure conclusions més enllà d'entrar en el detall de l'experiència, doncs us explicaré una mica, bueno, reflexions del que han estat inconvenient, obstacles o implicacions del que hem fet. Nosaltres vam avaluar els tres plans de desenvolupament comunitari que hi ha a Sant Boi. L'encàrrec va ser propi, va ser un encàrrec de la direcció de l'àrea on estem nosaltres ubicats i de la direcció del servei, i per avaluar 3 anys concrets de la implementació d'aquests plans comunitaris. Arrel del que la subvenció d'aquests plans s'acabava i es volia aprofitar per posar en valor i per explicar quin impacte, en què havia beneficiat la implementació dels tres plans comunitaris a Sant Boi.
Partint d'aquest encàrrec, vam aprofitar per anar més enllà, i aquesta seria l'oportunitat. Per una part, aprofitar l'avaluació no només per posar en valor, sinó per entrar en el detall de com estaven funcionant cadascun d'aquests plans comunitaris, que tenien realitats diferents, perquè el barri on s'inscriuen són realitats diferents, i detectar quins aspectes es podia millorar, independentment de que la subvenció tornés a ser otorgada o no, sinó que com a estratègia de treball comunitari seguia sent vàlida igualment pel municipi, però calia en alguns casos reconduir com estava operant. I a més vam plantejar a nivell intern l'avaluació. Jo pertanyo a un equip que és la unitat d'assistència a la planificació d'avaluació, que fa, aquesta és la segona legislatura completa que estem treballant, i vam aprofitar per també posar-nos reptes nosaltres mateixos i reptes per intentar donar resposta a mancances que havíem detectat en anteriors processos d'avaluació. Entre altres coses, intentar que els resultats d'aquesta avaluació fossin més útils per la gent que hi estava implicada, respondre millor a les necessitats i expectatives de la gent que està implicada, en aquest cas amb els plans comunitaris, guanyar en acceptació del producte que oferíem, és a dir, lligant-ho amb els costos de finança. Nosaltres som un equip que ja està operatiu, per tant, el cost d'avaluació no suposa contractar externament a cap equip, sinó que nosaltres som els que gestionem i els que fem l'avaluació, i per tant no té cap cosa afegit. Aquest seria un valor, però també és un hàndicap en termes de credibilitat de cara a la resta de l'organització. A vegades és més fàcil quan aquests productes són fets per gent externa que no per gent interna. No? I per tant també havíem de superar aquest, havíem d'esforçar-nos a que fossin més creïbles amb el que havíem de fer. Un altre punt molt important, lligat una mica amb el que deia l'Alexandre amb el tema de comunicació, també ens havíem adonat que comunicàvem bastant malament els resultats de les avaluacions prèvies. No? Amb documents farragosos, feixucs, objecte de calaix, com diem familiarment a la unitat, i per tant, pensant que havíem de no destinar només moltes hores al treball de camp, sinó moltes hores amb els previs, que aquí vincularem la participació, i sobretot a l'hora de comunicar. Vull dir, no, potser val la pena dedicar menys hores a elaborar més dades, sinó les que tenim, com facilitar que es comprenguin, que siguin útils i que responguin a les necessitats de totes les parts. I de l'altre, que un altre dels reptes és que el producte tingués continuïtat més enllà de les conclusions. No? És a dir, que hi haguessin unes recomanacions, que aquestes fossin viables, que aquestes fossin interessants i que poguessin implementar-se i, per tant, anar una mica més enllà del que havien estat els projectes fins llavors. Com a coses que es facilitaven, ja Sant Boi ja tenia una experiència i estructura a nivell de participació, amb la qual cosa entrar a avaluar un projecte on està un projecte que està immers ja en les polítiques de participació, que implicava amb els mateixos tècnics i tècniques de participació i a les entitats que ja portaven ja una trajectòria de participació, en aquest cas amb plans comunitaris, doncs era una facilitat de cara a plantejar un treball d'aquestes característiques, no? I a plantejar una avaluació pluralista en la qual impliquéssim al màxim de les nostres possibilitats els diferents actors. No? L'altre avantatge és que com a estructura, com a lideratge, vull dir, el fet que hi hagi un municipi que hi hagin 5 persones que estan treballant, entre altres coses, temes d'avaluació i planificació, és que hi ha una aposta. I, per tant, doncs, això és una facilitat per poder fer projectes d'aquesta mena i, per tant, doncs, seguir implementant aquesta estratègia. Dit això, i sense entrar en el detall de la metodologia, en termes de participar, quan deia el tema de l'enfocament pluralista, una de les novetats és que fins llavors, per exemple, en els casos de la participació d'altres tècnics i tècniques i d'entitats, normalment es circumscrivia al rol d'informadors. No? En aquest cas vam anar més enllà i dir, anem a incorporar-los també en la fase de disseny, anem a incorporar-los en la fase d'anàlisi
i anem a incorporar-los, no, a la fase final de redacció de conclusions. Amb els handicaps que això comporta, que després amb això que guanyàvem, que realment l'avaluació responia a diferents interessos, a diferents expectatives, s'entenia el que anàvem a fer, l'element de capacitació permetíem, en la mesura que nosaltres també estem aprenent, que altres persones, siguin de la casa o siguin, o en aquest cas ciutadania, aprenguessin també o entressin en el joc de què vol dir avaluar, en aquest cas una política o un programa concret, i fruit d'això més, doncs, permetíem que no només d'aquesta experiència, sinó que aquest, en el cas de les entitats també sorgissin productes paral·lels que els permetessin de forma autònoma seguir avaluant i fer el seguiment dels seus projectes, no? amb el qual cosa doncs, bueno, hi havia aquest element més de capacitador. El tema de la participació també tenia altres implicacions. El fet de voler adaptar-nos als temps, necessitats de tota la gent que implicava els plans comunitaris, fa que els processos s'allarguin molt, no? I és una avaluació que potser estaria enllestida en pocs mesos, doncs s'allarga molt més. Amb l'inconvenient que a vegades els temps, quan l'avaluació no encaixa amb els temps potser idonis per prendre decisions, doncs es converteix en un producte menys útil, o ja crec que sí, no? I ens podem trobar, doncs bueno, utilitzar una frase que utilitzem a vegades nosaltres, no? Amb 31 de juliol, no? Vull dir, amb presentacions, no? Que no, presentació de resultats o de compartir resultats que no és el millor moment perquè doncs, hem arribat massa tard o perquè no, el context no és el millor, etc. No? I m'allargaria, però... No, perfecte. Jo, si em permeteu, dir, ja que volem que sigui actiu i col·laboratiu, jo us explicaré una cosa del tema de participació, només perquè m'ha semblat molt interessant. El tema de participació és un tema que ens preocupa a tots, la participació tradicional sabem que no funciona, van els mateixos a tots els consells. Nosaltres hem fet alguna modificació, alguna fins i tot divertida, amb la participació amb nens, ens hem anat a les escoles i els hem agafat i els hem dit com voleu que sigui aquesta plaça. I han sortit coses que podria dir són molt divertides. En una plaça determinada el que van dir que volien gominoles. Els volien poder comprar gominoles, volien la venda de gominoles. O volíem una caseta de pitufos, volíem un poble de pitufos, coses que evidentment a l'arquitecte no se l'havia acudit posar, bueno, ni posar ni dissenyar. I tenim un parc que té un parc de pitufos, que no es diuen pitufos perquè és una marca homologada, i, ¿vale?, i que té la seva caseta de venda de xutxes i que té, bueno, diverses coses que els nens el que van dir que era el que volien. Per tant, també se poden fer consells de participació en el que, en lloc d'esperar que te vinguin les associacions de pares, anem a suposar, o les associacions de veïns, les entitats que tenen més o menys interès, que vagis tu a buscar el client, que diguis anirem a les escoles, mirarem de què intervinguin al màxim, els explicarem, si no volen, tindrem idees que ells se'n donin, i a partir d'aquí a més agafarem representants de les escoles, el que ells nomenin, i que vinguin i que ens diguin com hem de fer aquest parc, que és per ells. I per tant, tenim algun canvi. Però jo a vegades penso que pensem molt amb el ciutadà, que és justament el que hem de pensar, però que no donem pas a obrir-nos també a la participació dels regidors que tenim en el nostre ajuntament i que no estan a govern. I a nosaltres almenys ens passava que teníem, la veritat, totes les decisions més importants es prenen en els plens i n'hi havia gent que volia participar en els plens. I teníem el secretari... a vegades fins i tot al propi govern dient no, com és que ara aquest senyor que si no n'hi ha punt en el que ha d'intervenir, si no n'hi ha, no. I llavors teníem problemes que nosaltres consideràvem que ho eren reals de participació i de transparència on es prenen les decisions es prenen per ple, moltes d'elles es prenen per ple i allà no deixaven participar a la gent o la forma de participar era física. Fins i tot els nostres propis regidors que no estaven a govern ens demanaven informació i vés a mirar l'expedient, ha de veure un funcionari, compta amb les fotocòpies, vigilem amb el que treu. I a més, i si no fem un informe? Clar, no tenim feina per començar a fer informe per la resta. Per tant, nosaltres vam buscar maneres diferents de participar.
modificar un ROM, el reglament orgànic municipal, és com, us ho puc assegurar, que no és divertit, no ho és. I que participin totes les forces polítiques, que va ser el que vam fer, les que no tenien representació i totes, totes les forces polítiques que es van presentar a les últimes eleccions municipals i posar-se d'acord en un nou reglament, no us penseu que va ser al final tan difícil. Això sí, el que no vam fer, fer no sé quantes sessions a tothom allà assegut. Vam fer una ponència, vam donar mecanismes a través d'un portal de treball en què tots podíem treballar des de casa seva, des d'on volguessin, on hi havia evidentment uns especialistes que deien els ROMs més moderns a on sigui, n'hi ha una legislació a Europa, n'hi ha en tal ajuntament que han dit això. A partir d'aquí tots participaven i deien sí, no, d'aquesta manera voldríem que... I al final, evidentment, n'hi havia el tècnic, el nostre secretari, que deia, fins a més d'aquí no podeu passar. Bueno, fins aquí. Però vam fer un procés que jo crec que és important, i és, el ciutadà particular ha de participar, les associacions de veïns han de participar, les entitats han de participar. De fet, ja ho fan. Però han de participar també els regidors, tots els que estan a govern i els que no estan a govern. I han de participar en el, jo diria, el moment més important que té un ajuntament, que és en el moment de presa de decisions, el ple. Per tant, vam obrir primer a modificar el reglament que ho regulava, perquè si no ja no podíem encaixar-ho. I després a entrar a processos diferents, canviar sistemes de fer, canviar fins i tot en alguns casos ens ha suposat que no tinguéssim eines, potser en el ple, ostres, ara necessitem un faristol, no sé què, espera, que és que vindrà algú a parlar i no tindrà allò com posar la documentació. Per tant, ha suposat canvis i jo crec que, bueno, el procés va ser molt obert, però que hem aconseguit modificar el reglament orgànic municipal, vam trigar en tenir-ho tot aprovat i vigent 8 mesos. Déu-n'hi-do, Àngels. Sí. Estem parlant molt de participació i no m'agradaria acabar fent allò que jo al principi m'he queixat molt, perquè aquí som una bona colla, veig les cares, vaig començant a sentir coses i per tant em sembla que és un bon moment també per si vosaltres teniu preguntes, és a dir, obrir el debat a tots vosaltres i m'ha semblat pel que deia el Pere doncs, que també hi havia municipis que han treballat en el vostre projecte. Per tant, preguntes que tingueu, comentaris, qüestions que ens vulgueu traslladar i obrim el diàleg d'una manera més àmplia. Em sí, sembla sí, que... El... Si et sembla, Sandra, per provocar una mica. Provoca, que m'agrada això. Sí, també. Jo personalment tinc la sensació de que... No, ja ho sabeu, funcionem a dèries, Funcionem a dèries i esto es como... Ara estan de moda les pulseretes aquelles de goma, ja està passant aquesta moda, sí. I ara vindrà una altra. I una mica també, com a adults, també funcionem una mica així. I ara les paraules màgiques són transparència, govern obert... Innovació. Innovació... Sí, ja estic. Innovació ja està. Vale. Fora, estic. Molt bé. Demà. I jo fa temps que tinc la sensació que... quan ajuntem tot aquest que està molt bé, és perfectament necessari, legítim i jo diria que és obligatori, però quan ho fem passar per participació crec que ens equivoquem, perquè una cosa és la transparència exigible a qualsevol administració, una cosa és el govern obert i per tant fer, i el govern obert són moltes coses, també la pota de participació. I una altra cosa és la capacitat dels ciutadans a participar en l'elaboració de l'agenda pública i en la presa de decisions. I quan es fa una reunió informativa en la que l'electe que li pertoca informa perfectament, és molt transparent, però no necessàriament és molt participatiu. Es pot ser molt transparent, però no necessàriament s'està sent participatiu. Jo crec que aquest és aquest és un dels problemes que tenim en general, no? És a dir, la ciutadania demanda més transparència? Sí. La ciutadania demanda governs més oberts? Sí, però governs més oberts què vol dir? Doncs vol dir que qualsevol de nosaltres com a ciutadà, quan expressa la seva voluntat de ser representat mitjançant el vot, en definitiva no té capacitat de discriminar dintre de les ofertes polítiques a nivell de detall i per tant doncs, jo votaré una opció política
I això vol dir que, en definitiva, estic donant suport als posicionaments que pugui donar aquella formació política en diferents qüestions absolutament contraposades i diferents en els propers 4 anys, perquè estaré confiant en que el meu representant en aquell òrgan de decisió, doncs allò que decideixi, allò que voti, serà el que a mi em representa, quan no necessàriament és així. Jo puc estar d'acord amb una... I per tant, el que fas és compres el pack, no? Compres el paquet sencer, dic, mira, de les que n'hi ha 10, doncs aquesta és la que sembla que a mi em representa millor. Però això no vol dir que estigui d'acord al 100% amb els seus posicionaments a partir d'ara, en els propers 4 anys. Jo crec que cada vegada més, i per això, i ara retorno a la cosa, no acabem els 44.000 a la sala de plens. Cert, no acabem. Però cada vegada tindrem menys excuses de que no acabem a la sala de plens perquè determinades qüestions puguin ser portades a que la gent pugui emetre una opinió, perquè potser trobem que... Jo crec que l'Alexandre parlava molt de la generació de confiança, no? Sempre la generació de confiança s'ha caracteritzat per dues qüestions. La primera és, es genera confiança quan dius el que faràs i fas el que has dit que faries, i la segona és quan mostres una certa preocupació per l'altra part. Són els dos elements bàsics de generació de confiança. Quan això a nivell de govern comença a no succeir i per tant els governs comencen a fer coses diferents de les que van dir que farien i comencen a no mostrar preocupació per l'altra part, doncs ens trobem amb certes crisis de legitimitat, que és on jo crec que ens estem trobant en els últims anys, no? I que és el que fa doncs que hi hagi una certa... Bueno, no cal que us expliqui com està el pati, no? Sí, sí. Però... I deixa'm obrir una altra pota a la provocació i els hi passem la paraula. I llenço la pregunta. Totes aquestes webs de transparència que ara estan com a super de moda, que tots estem fent i que tots estem molt contents perquè tenim una web de transparència, realment interessen als ciutadans? Algú està monitoritzant què consulten els ciutadans, si és que les consulten? Perquè amb prou feines entenc que interessen els mitjans de comunicació. I llenço a l'aire aquesta pregunta, perquè ara estem dedicant molts esforços en aquesta línia, però no sé si ens l'hem fet en profunditat. I endavant, diguéssim, aquells que tingueu preguntes, alceu el braç, que us passaran un micro.